Sabeu que me l'ensenyi el convidat d'avui. Contrivídeo. Paco Gaita, què tal? Com estàs? Molt bé, encantat d'estar aquí en el teu magnífic estudi, aquí a Porreres. I, bueno, encantat de conèixer-te i de conèixer d'aquest podcast que estàs promocionant. I un plaer estar aquí. Molt bé, encantat, perquè ja hem fet un parell de podcasts avui en el dinar. Sí, sí. Bueno, per la gent que no te coneix, que n'hi ha molta gent que no te coneix, mos pot dir qui ets tu? Pues, com bé has dit, el meu nom és Paco Gaita, Sureda, i, entre altres coses, he estat i sóc vigent campió del món de Mario Kart. Modalitat contrarrellotge. D'acord? Això en resum. Un campió del món en aquests estudis, tio, això era una flipada, mem. Com és tot això? Com va començar? Ara me lo contes i anem a començar del principi. La teva infància i tot això, com ho vius? Antes de ser campió del món, antes de jugar en el videojoc, com vius tota la teva infància fins a començar en el món dels videojocs? Pues, pens i estic segur de que tot ve condicionat de l'ambient que te rodeja, de la situació familiar i a on vius. En aquest cas jo tinc un germà major, té d'haver 55-56 anys, i clar, era l'època de la Nintendo, la NES, la primera, la Spectrum i tot això, i jo al cap de setmanes els meus pares me deixaven la meva predina i ell jugant, i vaig començar jugant a la Nintendo, a la NES, quan tenia 3 anys. Me vaig passar un joc que se diu Mario Bros 3, el típic que surt a la portada amb Mario volant en sacó de Mapache, és més clàssic. I ja se varen donar compte de que jo no xerrava del tot bé i ja tenia pues, dotes, tenia dotes per els videojocs. Vaig començar així i després, en so temps, vaig anar a viure a un lloc que es diu La Garriga, que està de vora Son Sardina, de vora Palmanyola també, i allà pues, una finca pues, fora veïnats a prop i de més, pues, vulguis que no, els videojocs eren una via d'escape, no? Els meus pares, tinc pares bastant més majors de lo normal, mon pare té 86 anys, perquè vos fes una idea, i pues, potser no podrien tant jugar físicament en jo i de més, i jo pues, jugava, me comprava en videojocs i de més. Entonces, pues, des de la NES, Super Nintendo, 64, sobretot de Nintendo. M'agraden totes en general. Tu ets de Nintendo? Jo soc de Nintendo. De Play, poco. En parlarem més endavant, ¿vale? Però sí que és vera que tinc totes les videoconsoles de PlayStation, de Microsoft, part de Sega, i m'agrada jugar a videojocs per tenir cultura general com qualcú llegeix un llibre o mira una sèrie, pues, per enriquir-se d'història de videojocs. Jo me pas videojocs, però potser no és el meu tipus de joc, per saber i poder parlar amb tu de videojocs, però sí que me sent el meu cor de Nintendo, perquè des de petit, pues, en Mario i tot això, m'agrada molt. Donkey Kong, en Mario, tot el que és de Nintendo m'agrada molt. Llavors, pues, jo crec que tot el que és condicionant de germà major, néixer en el boom de les consoles que començaven a créixer, es viure a un puesto pues, aïllat de la ciutat, que és més complicat quedar amb amics i tal. Però tot això va fer que, pares majors, tal, que me centrés en els videojocs i la pràctica i jugar una darrere l'altra i venga i intentar i de més me va dur on vaig arribar en el final. I la primera consola que vas jugar? La primera consola que vaig jugar és la NES. I quant d'any tenies? Pues devia tenir 3 anys, 2-3 anys. Sí. Joder, i ja destacaves molt en el joc. Sí. Jo tenia 2-3 anys, la NES és una consola, per als que no la coneguin, que té un mando que té 2 botons en el final, s'A i el B i la creu per direccionar, llavors el no és que te vuela la cabeza per fer coses, però sí que el meu germà, que m'ha du pues, d'haver 15 anys,
poc a poc, en els 4 o 5 anys, jo començava a guanyar el vi. Con lo qual, Street Fighter, tot això, que ja havies de fer la media luna, no? Per fer escames, tot això, els Dragon Ball, que havies de fer combos ja un poc més complicats, jo record que al·lucinaven els seus amics que venien de la universitat i tal, i me veien allà, un bebè, De 4 anys allà que ja... guanyant les partides de Street Fighter. Sí, se m'adonava molt bé. Mare de Déu. Petit, sí. I després, bé, vares anar evolucionant, bé, vares tornar gran, vares estudiar, després inclús vares anar a la universitat, Sí. vale? I tu vares seguir jugant igualment. Sí. Això d'anar, per exemple, a la universitat i jugar... Jo penso que és molt complicat avui en dia. Jo vaig tenir la sort de que en aquella època, jo quan anava a batxiller, ja començaven a haver mòbils intel·ligents, ja començava jo a tenir, de fet ja començo a tenir fotos, jo tenc fotos de classe de batxiller fent fotos en el pati i tal, coses d'aquestes, i no hi havia tantes tentacions com ara, jo crec. Així mateix costa, vale? Arribar a la universitat, conciliar el que és els estudis, el gimnàs, una altra cosa que a mi m'agrada molt, el deport, m'agrada molt jugar a futbol, a tennis, a bim, tot això, i els videojocs, i no tirar-te tot el dia a casa teva jugant a videojocs i deixar els estudis. És complicat. Jo, per la meva part, he tingut la sort de tenir un pare dels antics, no? Que pues, ficava canya. En aquella època potser no m'ho duia tan bé perquè només me deixava jugar els caps de setmanes i unes hores determinades perquè havia d'estudiar, ho duia molt malament, l'odiava. Ara li agraeix tot el que ha fet per jo i el que som és gràcies a ell. Però sí que és vera que m'acostava i no m'acostava. M'acostava que tenia tentacions, però sempre he estat una persona molt conseqüent i dic, si he d'estudiar, d'estudiar. El que feia també era anar-me'n... Jo estudia a Sant Santurmeda, que és l'edifici dels informàtics, jo vaig estudiar enginyeria informàtica, m'anava allà i me tirava els dies estudiant a la biblioteca per no tenir la tentació de jugar. Avui en dia això no és tan fàcil perquè el mòbil intel·ligent, tu te treus el mòbil i hi ha 40.000 jocs al mòbil que enganxen igual o més que el Mario Kart. Con la qual ara seria complicat, la veritat, però bueno. I ara un jove que digui, jo vull superar en Paco. És complicat, és molt complicat per aquesta conciliació d'estudis. Jo què li diries a un jove, tio? No me superis, estudia i després ja veurem. És complicat i no és complicat. En el final, jo penso que el complicat amb aquest videojoc, en qualsevol videojoc, és entendre el videojoc. Vull dir, tu a vegades veus per això una repetició d'un joc de carreres, com pot ser Forza, o Gran Turismo, o el propi Mario Kart, i veus coses i no els entens. I potser simplement és que te digui, mira, és que en aquest punt has d'apretar aquest botó i tal. Lo difícil és entendre-ho. Què passa? Que si des dels 3 anys tu has anat jugant, evolucionant, i has vist tota l'evolució des de lo més prehistòric a lo més complicat, tu agafes qualsevol joc i has vist l'evolució i saps exactament totes les possibilitats, però al final un mando té infinites possibilitats, no?, de moviments i de més. Con la qual totes aquestes possibilitats més o menys ja les coneixes i ja intueixes, aquí deu fer això, aquí deu fer allò, ¿vale? És important per això, poder mirar una repetició, entendre i sobretot entendre. Jo que li diria als estudiants d'avui en dia, als joves d'avui en dia, oye, jugueu per disfrutar, jugueu per ser felices, per passar el temps i de més. No per això digui que no intenteu guanyar-vos a vosaltres mateixos, és guai, no? És retar-vos, posar-vos metes a la vida i, per exemple, jo no és que vulgui promocionar el Mario Kart, però puc dir Mario Kart com puc dir Fortnite, Call of Duty, jo conec tots els jocs i jugo a tots. Posar-vos metes i de més. El que ha d'intentar posar-se límit, no obsessionar-se, i sobretot si tu no entens una cosa i no ho veus ràpidament com se fa, no perdis el temps i te tiris i no estudis per intentar fer-ho perquè tanmateix no ho aconseguiràs. Primer és entendre-ho i si ho veus fàcil i dius, ostres, jo sóc capaç de millorar aquest temps o passar-me aquest vídeo, ho puc fer en menys d'una setmana i no m'ha fet els estudis, feu, perquè al final te sentiràs realitzat i te servirà per créixer com a jugador i com a persona, perquè al final aconseguir les metes sempre ajuden, no?, a millorar com a persona.
Però sí que mai passaria per davant els videojocs en els estudis o la feina o una relació de família o això. Primer el primer i després els videojocs. Pues molt bé. I tu, per exemple, mira, ara vares ser petit, vares començar a jugar i ara començam els estudis a la universitat, Sí. no és vera? I tu ja eres campió del món, antes? En quina edat vares ser campió del món, tu? A veure, si mal no record, jo no vaig ser campió del món fins que vaig... Primer vull deixar-ho clar. És campió del món en modalitat contrarrellotge, perquè ho entenguin els espectadors. El que és agafar una pista concreta del Mario Kart, que n'hi ha X, agafes una pista i el que fas és... Són 3 voltes, vale? I tens un ítem que és la seta, n'hi ha 3 de setes, una per volta normalment, i el que has de fer és, empleant aquesta seta, els atajos i de més, i la trazada òptima, el millor temps possible, mundialment. Vale? Llavors, per què no vaig ser campió del món abans de la universitat? Perquè tot bé, per la Wii, a la primera consola domèstica de Nintendo amb internet, mentida, la GameCube ja tenia un mòdem que podria jugar en LAN, però no és el mateix, no hi havia llistes de tops mundials, nacionals, etc en temps real. La Wii va ser la primera que va incorporar aquest sistema. Jo ja havia jugat a la Super Nintendo, a la Nintendo 64, jo mateix ja tot sol jugava a la Nintendo 64 com un loco a millorar els meus temps perquè som una persona perfeccionista, me tornen loco per els números i qualsevol joc que jo jugava, GoldenEye, Punch-Out, jocs de Super Nintendo, Nintendo 64, jo jugava mem si me passa partida un segon més ràpid. Sempre he estat contrarrellotgista dins el món de videojocs, amb la qual quan va sortir la Wii i vaig veure que jo feia un contrarrellotge i se subia mi tiempo a la nube i jo veia en el rànquing els 10 millors del món i els 10 millors nacionals, sobretot la Wii va tenir això, que no només sortien els mundials, que això s'ha perdut ara en la Switch, ara només se poden veure els 10 millors del món. Veia d'Espanya, ostres, pues no estic tan en fora, sí que estic en fora d'Espanya. A mi vaig començar a veure els fantasmes dels millors, vaig dir, amigo, fan això, ja ho entenc, fan això, això. I vaig veure que era capaç de ficar-me entre els 10 primers d'Espanya. I vaig dir, ostres, pues sí que se me dona bé. Jo ja sabia que se me donava bé perquè jo amb els meus veïnats i tal, de tota la vida, sempre havia guanyat pràcticament a tot, per no dir a tot. Modèsties a part, se me donen molt bé videojocs i qualsevol que escolti que me conegui, a qualsevol videojoc és molt difícil guanyar-me, perquè se me donen molt bé. Llavors, a veure, no només de Mario Kart, està campió del món de molts altres videojocs. Sí? Sí, quins? Pues, per exemple, amb el Virtua-Tennis, de Wii, l'època de la Dreamcast i tal, vaig jugar molt també a videojocs, i sobretot jocs de carreres, com el Sonic Team Racing, de Wii, de 360, de la Switch, en Trackmania, que és un joc que ara és free-to-play, teniu gratis a PC, està a Ubisoft, a Epic Games, Steam, està per tot. En aquest, que té infinitat de carreres, són aquests que són com a Fórmula 1 que donen la volta i van volant i pareixen que són coses impossibles. Pues en aquests he fet un munt de rècords del món, d'Espanya, i de fet soc dels primers d'Espanya. Hi ha un rànquing de Total Times i soc dels primers. El vaig deixant perquè m'obsessiona bastant aquest joc, és un joc que és molt difícil i m'obsessiona. Però sí que és vera, tornant a la pregunta, pues, quan vaig veure que era capaç de veure'm entre els 10 primers d'Espanya vaig dir, i per què no primer de Continental? Llavors, quan estava a la universitat, vaig fer el primer rècord Continental, a Desierto Sol, a la Wii. I quan vaig veure això vaig dir, i si he estat primer Continental, primer d'Europa, això? Perquè no intent... Vaig jugar contra el campió del món. I jugant contra el campió del món em vaig donar compte un puesto que feia una cosa que tenia un fallo. Vaig dir, que anar per aquest fallo. Llavors vaig jugar contra aquest fallo, jo devia tenir de 8, de 9 anys, contra aquest tio potser vaig jugar mesos i mesos i mesos, fins que amb una d'aquestes vaig aconseguir fer-ho igual que ell, però aquell punt on ell tocava un poc, es volia un poc lento, guanyar-lo. I el vaig guanyar i va ser la primera vegada que ho vaig fer. I jo què sé, hi ha una pregunta, és que per preparar-te per ser campió del món en aquests antes d'aquests 18 anys, quant de temps podries arribar a jugar? Pues és una pregunta complicada. Quant de temps? Exactament no t'ho sé dir, però sí que jo he dedicat moltes hores. Jo quan anava al col·legi i de més, pues eso, com que mon pare només me deixava jugar cap de setmana unes hores,
he d'admetre que d'amagat, com ell se'n nigués a fer-se comprar alguna cosa, jo traia la Super Nintendo, 64 hores més, però jugava el que me deixaven, ¿vale? Si era una hora el cap de setmana. Ara bé, quan vaig tenir un poc més de llibertat i de més, a partir de batxiller o això, o a la universitat, quan ja sempre hi ha trimestres que potser només tens classes de matí i hora baixa, jo era capaç de jugar 8 hores en el dia, de mitja, per arribar a tenir un nivell professional, diguéssim, dins el Mario Kart, però jo crec que 8 hores en el dia era la clau més o manco. I el teu rècord, per exemple, d'hores o dies jugats? Te'n recordes? No és lo habitual, ¿vale? No és lo habitual. Normalment sí que me puc, diuen, pegar la viciada de jugar 10 hores seguides. És vera que en sos anys tenc que admetre, no sé si és per el gimnàs també, que fa gimnàs i tal, té molta força a les mans, me pos molt nerviós, molt tens la darrera volta, i apret tan fort, que ja ho has vist tu, aquí no se veurà la càmera, Sí. però tenc calls importants, no? Sí. I patès que hi tenc mal, tenc tant de mal que no puc jugar les hores que jugava jo seguides. A lo millor jo ara jugo 3 hores seguides i me fa tant de mal la mà que ho he de deixar, o me fan mal els ulls i ho he de deixar. Però quan jugava molt, l'època per això, entre la universitat i la feina i de més, pues 10 hores diàries era lo normal, fàcilment, cada dia unes 10 hores. Els temps que he jugat més he estat més de 24 hores jugant. De fet... Sense dormir, seguides. Sí. Va ser un estiu en la Wii U, que és la consola, perquè ho entengueu, anterior a la Switch i la posterior a la Wii, una consola negra, que ja tenia el Mario Kart 8, que és el joc que parlarem en aquest podcast. Vaig començar un dematí, al vespre vaig considerar que està calent. Vull dir, calent és quan estàs a punt d'aconseguir-ho, però una d'estes va ser. Una d'estes va ser, no fue, i fins al dia següent, i potser de matinada ja havien passat 24 hores, i el vaig fer. O sigui, no vaig dormir fins que el vaig fer. I a mi m'agrada molt, jo som una persona bastant excèntrica dins... Ara m'he tranquil·litzat molt, però és que veient el vídeo i a més, dins el món de videojocs sempre he estat una persona pues, que s'exalta molt, que quan juga amb equip i de més s'enfada, cridava, no? I creava molta controvèrsia, i també m'agradava molt pues, si feia un rècord del món, després feia un vídeo, com ara fas tu, m'agradava molt editar i feia un vídeo després, pues, agafava l'anterior campió del món, el dibuixava i el cremava en directe, feia coses d'aquestes poc excèntriques, no? Per això tenia un públic que m'estimava molt perquè era divertit. I això, vaig estar 24 hores, Mario Kart Stadium, que és la primera pista, la coneixeràs, de Mario Kart, és el primer rècord que vaig fer en Wii U, i vaig estar més de 24 hores seguides. Bueno, per ara nosaltres estem xerrant del Mario Kart, bueno, que és en el teu cas de lo que ets campió del món. Per la gent que no sàpiga què és el Mario Kart, és un videojoc d'una consola aquí, veus? Ho podeu veure, això és la portada del Mario Kart, en Mario, que supos que tots coneixeu en Mario Bros, no? Mario Bros, és típic Mario Bros. Vale, pues això és... Tenim l'artífice, és gran campió. Vale, mem. Ara som a la universitat, m'hem aturat allà, i després de la universitat vares començar a fer feina, Sí. i ara actualment fas feina, no te dediques a lo que és jugar. De fet, dins la universitat, com tots sabreu, hi ha un conveni, hi ha una entitat que ha sigut d'OIP, que realment ara col·laborant també en la meva feina per incorporar becaris, no? Estudiants en pràctiques, i jo ja vaig començar a partir de, crec que és a partir del segon any, quan dus un crèdits, ja pots aconseguir crèdit de lliure configuració fent feina, amb la qual jo m'ho vaig incorporar en el món laboral a través des d'OI, per la universitat, ja fem feina d'informàtica. Jo vaig estudiar enginyer informàtic, programant en Java per un hospital, ¿vale? Per Sant Duret en aquella època. I d'aquí va ser, d'entre els estudis, les pràctiques de més, on per haver fet feina dins el món sanitari, pues vaig anar evolucionant en distintes empreses, vaig passar per Indra, de consultor informàtic, he duit tots els hospitals de Balears, sistema informàtic de laboratori de les Illes Balears, vale? Que és el sistema que rep des de les peticions del metge quan vas al metge de vull que li fain una analítica d'això. Això arriba al laboratori, el tubo que t'extreuen la sang, la mostra que sigui, orina o el que sigui, passa per unes màquines i després aquestes màquines envien els resultats a un sistema informàtic que després transmet un informe al metge i a tu que tu veus, pues mira, estic bé o estic fotut. Per jo duia això
durant 11 anys he duit això, ¿vale? I fa 2 anys, ara estic a Entity Data, que és una multinacional japonesa, una consultora IT, i duim aquest negoci, el que ara som responsables de laboratori, no de Balears, sinó a nivell Espanya, implantant un sistema que se diu Modulab, ¿vale? un sistema informàtic de laboratori que se diu Modulab, i està implantat a tot SICS, no? A Barcelona, ara a Sevilla estem implantant-ho també, ara tenim una oportunitat a Cádiz, bé, etc. I això és un poquet... Diria això com a principal. Després som el responsable de staffing dins l'oficina d'Entity Data a Balears. Hem muntat una oficina a Balears i som la persona referent per el tema de reclutar recursos. Quan un project manager necessita una persona, pues, coordinar-me en recruiting, pues, per fer entrevistes, incorporacions, faig la persona que rep en el nou candidat el primer dia, faig ofertes també, fem feina per Sigoip, a part de Ipsalut i de més, quan surten ofertes públiques, pues, fem les licitacions, fem les ofertes a les licitacions públiques de, pues, nosaltres posem una oferta de, lo que sé, SU2, per exemple, tenim, vale, aquí a Balears, o recepta electrònica, la tenim aquí nosaltres, pues, ajudar a fer l'oferta, i després quan guanyem recursos, incorporar-los en els projectes, coordinar un poquet i de més, a part de laboratori. Joder, I moltes coses més. Entre altres, organitzar events, i a dins d'Entity Data hem organitzat un torneo de Mario Kart, Balears, ¿vale? A nivell d'oficina Balears, i ara estic muntant un spoiler a nivell Espanya, un torneo intern de la nostra empresa de Mario Kart. La idea és anar més enllà, fent un d'Europa, i com he dit en el principi, que és una multinacional japonesa, fer-ne un mundial en final a Japó, amb entrega de premis i tal. Això és el meu somni. No sé si en el final hi haurà pressupost o hi haurà voluntat per part de la companyia per fer-ho, però sí que he fet un pla per fer-ho i està en marxa. Molt bé. I així ara una persona com jo, que vulgui venir a veure aquests events, se poden veure així a qualque nave o això cadascú hi ho gaudir de cada vostre? No, a veure, depèn, ¿vale? Ara hem xerrat, per exemple, aquests events intents sí que després els publicàvem per un Twitter o el que sigui, no? Un LinkedIn de l'empresa, ¿vale? Però després, aquests events, events oficials, hem de separar events oficials de Nintendo, ¿vale? Que Nintendo pues publicita, oye, torneo de España de Mario Kart, ¿vale? Bien. Que, per exemple, jo vaig ser finalista l'any passat i l'altre any, i a tots els events de Mario Kart, des que existeix, he estat finalista, he arribat a la final de Mario Kart, ¿vale? D'Espanya. Després n'hi ha hagut d'Europa, mundials i de més. Mundials acaben de començar, ¿vale? En aquest mundial no hi vaig poder anar, ¿vale? Era a Japó, va ser molt complicat, també és que és vera que Nintendo no és que vulgui xerrar malament, però li falta veure un poquet el procés de selecció perquè sigui just. Mario Kart és un joc, normalment no és molt just, perquè ja sap que hi ha ítems i de més, però li falta un poquet pues, rizar un poc el rizo, que no se puguin fer trampes per classificar-se i de més. Jo crec que, bé, me va dir el companyero de Nintendo, soc companyero jo ja de la gent que organitza events de Nintendo, que ho tenen en compte i ho milloraran, no? Llavors hi ha els oficials, que se poden veure, si mireu a YouTube, pues, el canal oficial de Nintendo i cercau Mario Kart i de més, se veuen les darreres finals, una que vaig fer a Barcelona i la que vaig fer a Madrid, estan allà publicades, i després hi ha una altra cosa que és la comunitat de Mario Kart, que la podeu trobar a Discord. Discord és una aplicació on se poden crear pues, comunitats, no? I allà hi ha la comunitat de Mario Kart, si cercau Mario Kart, la trobareu. I allà hi ha tota una estructura, depenent del joc, no? És de Wii, és de Cube, és de Switch, de Wii, tal, ¿vale? Y voy a organizar pues récords mundiales, ligas nacionales, ligas mundiales. Llavors allà hi ha equips, hi ha temps, tal, tot això se pot veure allà, en aquest Discord, hi ha una secció multimèdia, hi ha un munt de canals on se poden veure en directe pues, les partides de la Lliga Nacional, la Lliga Mundial, si me cau a la Lliga Mundial, on tothom juga i se veu online i tal. Vos diria el meu canal, però jo realment no estic, ara mateix no l'estic potenciant, ¿vale? Sí que molt d'anys he estat publicant coses i de més, però jo crec que ara si voleu veure coses de l'actualitat, el millor és mirar Discord, cercar la comunitat de Mario Kart, i en aquest grup de multimèdia trobareu allà tots els canals per veure en directe.
I quin canal és esteu per poder-te... Jo som Paco Gaita Sureda, tal qual. Si me cercau Vale. Paco Gaita Sureda, trobareu una imatge meva fent una poça de gimnàs de fa moltíssim d'anys, de quan jo encara entrenava i tal. I allà podreu trobar, pues, el que se diuen wars. Les wars són, pues, són partides, normalment, 10-12 carreres, no?, on tu jugues amb un equip, vale? Jo tota la vida he estat d'un equip que se diu MT, Mushroom Team, és l'equip realment que està dins el meu cor, a pesar de que ara no hi estic, perquè va desaparèixer fa un temps i quan ha tornat jo a la final de Madrid vaig donar la paraula a un grup que me va acollir de la comunitat d'estar amb ells. Ara mateix aquest grup se diu JJ, Jet Joker, i ara m'he perdut. Per què te contava això? Bueno, ara me contaves tot això per el teu canal, per veure que hi poden comptar... Sí, allà podeu trobar wars que són partides de 6 contra 6, un equip de 6, en aquest cas és MT, quan tot el que veureu és d'MT. Jo jugava amb Butter i tal, gent molt coneguda, vale? I jugàvem contra un altre equip de 6, KTs, que fossin, no? I el que fèiem era sumar els nostres punts al final de la carrera, no? El primer guanya 15 punts, el segon en guanya 10, així, i la suma dels punts d'un equip i l'altre se miraven al final i la diferència pues, és que hagués fet més punts guanyava. I això són les wars, no? I després veureu contrarrellotges meves, que ja m'has dit que has vist algunes, jo n'he vist. I de més, repeticions de quan jo faig un rècord del món o intent fer un rècord del món i de més. Això és el que trobareu al meu canal. No és molt actual, sí que hi ha qualque war, potser de qualque final de fa menys d'un any, però això és el que podeu trobar allà. Va, i com a campió del món, vale? Quin reconeixement tens, trofeus, etc. Vull dir, perquè Nintendo te reconeix això? Nintendo oficialment el que te fa és te posa una llista que tu ara pots accedir i tu me pots veure, no? Tu si te'n vas en el joc, vas a Contrarrelojes, vas a SNES en d'Arcoiris, que té un icono d'una pedra arcoiris que cau, que et faci una idea, i mires Mejores Tiempos, no sé si és Mejores Tiempos o Tiempos, hi ha un llistat dels 10 millors temps, el que deia abans, això s'ha perdut, avui hi havia també és continental i és nacional, ara només hi ha el mundial. Pues allà té reconeixement de que te pots veure allà, però més enllà d'això, amb els contrarrellotges no hi ha més reconeixement, més que puguis tenir pues, després a la comunitat, si creure que la comunitat pues, te feliciten, te tenen en compte i a més, te fan un show. Però Nintendo, el que és Nintendo, jo personalment, perquè ja tenc una edat i els conec, els que fan els events i tal, pues sí que hi tenen relacions, quan faig un rècord d'aquests els envies vídeo, i tal, però realment els trofeus de Nintendo se donen als events oficials que vas presencialment, en tenc diversos, sí. I Nintendo t'envia qualque joc així per tu o no? Jo personalment no, però sí que en els youtubers que promocionen més... Que promocionen, per exemple hi ha un al·lò que s'anoma Sliver, que crec que és el més famós de Mario Kart, que sí que promociona Mario Kart, té un conveni amb Nintendo i més, i tu ets una persona que t'hi dediques i fas contingut de Mario Kart o de Mario o de Nintendo de qualitat i constant sobretot, sí que te donen jocs abans d'hora per provar-los. Jo vaig parlar amb aquest lot, vaig parlar, i me va dir que no tenia problema en incluir-me si jo realment m'hi dedicava i pujava més contingut, però clar, que jo amb el contingut que tenia, jo un vídeo pot tenir, per això, com molt 10.000 visualitzacions en molt de temps, o 1.000 al cap d'un mes. No donava per això. Tu ets enginyer informàtic, no? I tu fas feina laboralment. Tu te podries dedicar a Nintendo? Jo crec i pens que no. Que Nintendo no t'hi pot dedicar. Amb altres videojocs sí. Com poden ser Fortnite, Slow, Valorant. Hi ha jocs, sobretot de PC, on sí que hi ha CA Sports, no? Que per cert a mi m'han contactar i m'han intentar fitxar justament per aquest joc, per el LOL, sense saber que jo realment no sé, però només me van conèixer, me van enviar una oferta de feina i la vaig rechaçar, perquè jo de LOL no... Així com se m'adona bé tot, justament de LOL no l'he jugat molt, a més que jo m'agrada Mario Kart i me centro en el Mario Kart,
Nintendo no és una empresa que promocioni es fer feina jugant a videojocs, com altres empreses. O sigui, no se paga equips de Mario Kart o de Splatoon o de Smash Bros. Sí que hi ha torneos en qualque premi i tal, però metàl·lic, per política d'empresa, Nintendo no sol donar premis en metàl·lic. Ara, jo tinc un xeque de 1.000 euros de fa molt d'anys, de molt d'anys, de 2008 per mi, o menys, que encara hi havia cosetes, però ara mateix, quan no fos de youtuber fent feina com fa en Sliver així, no me podria guanyar la vida, no. És a dir, ser campió del món de contrarrellotge de Mario Kart, benefici econòmic no te'n dona. Simplement és el teu reta personal, conyo, que ets campió del món. Exacte. Reconeixement a nivell de la comunitat, satisfacció personal, no? Orgull personal, que després se podria fer un negoci amb això. Jo no dic que... Jo, per exemple, ostres, podria muntar una acadèmia, no?, de donar classes per ensenyar a jugar a Mario Kart de veres, no ensenyar de veres. No a nivell usuari. No, a nivell professional. Vull dir que si volgués, algo podria fer, algo podria muntar, ¿vale? Però sí, perquè sí, per Nintendo el que te dona, no. Bueno, i ara tu m'hauràs dit que fas feina, que has estat a la universitat, Sí. però també ara en aquests moments tens una família. Sí. Conciliació entre família i videojocs, moltes vegades, pues, deu ser complicat, no? És molt complicat. En el final, bueno, és el mite aquest que te diuen que quan te cases o tens fills, pues, te deixes un poc físicament, no? És el gimnàs, que ja no fas el que fas i de més, ¿vale? El mite no és veritat, ¿vale? Sí que és cert que tu has de muntar d'una manera, t'has d'organitzar amb més temps, t'has d'organitzar amb antelació, però si tu en la teva parella ho parles i te complementa, sobretot que ella tingui llibertat quan necessita sortir amb ses amigues o necessita anar a un sabotat, i tu tinguis llibertat de mira, jo abans jugava 8 hores cada dia, però ara serà només 1 hora cap de setmana, jugaré a MKU. Pues si tu parles amb la parella i ho deixes clar i de més, se pot fer, igual que anar al gimnàs, igual que tot. És vera que estaràs menys hores que abans. La sort, com en el gimnàs, ¿vale?, que teniu una memòria muscular, jo puc estar un mes fora del gimnàs i en una setmana estic fet una bèstia una altra vegada, ¿vale? Això no passa. Amb els videojocs igual. Tot el que he fet durant la meva infància i adolescència, jo ara mateix puc estar 2 mesos fora tocar Mario Kart i en una setmana torno a estar a nivells mundials. Perquè me'n recorda tot, com ho he de fer i de més, me ve molt ràpid, con lo qual, pues, la conciliació és aquesta, la clau és, si ja ho has fet abans, si no ho has fet abans ho estàs fotu, perquè no podràs jugar 8 hores en el dia, ¿vale? Això ho has de tenir clar. Però sí que si més o menys quan jugar de jovenet i 1 o 2 hores per setmana ho parles i de més, pot fer. Has estat 2 mesos sense tocar el Mario Kart. Sí, per salut mental. I Sense tocar el Mario Kart, videojocs no. Crec que mai he estat més de dies. Val, això ara la pregunta... No, el que faig jo, aunque pareixin malaltís, llavors, com tota la vida, quan un intenta ser el millor del món en algo, la línia entre l'obsessió i l'ansietat d'aconseguir una cosa, les ànsies d'aconseguir alguna cosa, és molt fina. Vull dir, jo arribo a patir de salut mental i quan intento fer un record del món i reinici la partida 10 milions de vegades en el dia i veig que he estat a punt un munt de vegades, no he aconseguit, me'n vaig a dormir fora aconseguir-ho, t'acaba llevant la son, tots sessiones, dius, pues avui no aniré al gimnàs, pues avui no dinaré, perquè avui... I tots sessiones, i per salut mental jo mateix, el que faig quan me dono compte que estic entrant en aquesta dinàmica, dic, ei, tallo el Mario Kart, no el toc, me'n vaig al gimnàs, esperaré una setmana, sí que jugo a lo millor a videojocs del mòbil, o me passa en Trackmania, me passa un altre joc. Quan veig que Trackmania me comença a obsessionar i estic quasi campió del món, lo millor i torno al Mario Kart, vaig balancejant, jo mateix me vaig autocontrolant. I la teva dona has de jugar? No. Gens? No, jo ho agraesc. En part ho agraeix perquè
Pens que si la meva dona jugués a videojocs, jo crec que no faria res més en la meva vida que jugar a videojocs. La meva dona és tot el contrari. A la meva dona li agrada viatjar, li agrada fer passeos, li agrada sortir de casa, sobretot, estar en la nina i de més. Con la qual jo sé que quan estic amb la meva dona, pues, anem a fer altres coses, no anem a jugar. Que jo crec que això també és un complement per tu. És un complement. S'ha de dir- M'ajuda. A mi m'ajuda Exactament. a no estar tot el dia jugant. Mhm. M'ajuda, li dono la vida. Molt bé, molt bé. Això m'agrada. És molt interessant, Sí. tot aquest món. Mem, en aquest rànquing que mos has dit de campió del món és difícil mantenir-se. Molt. Massa. No compensa. És graciós perquè té 37 anys i encara ara mateix són campió del món de Send Arcoiris de Super Nintendo dins la Switch en modalitats assumbles, que és sense emplear setes. Vale? És el mateix que normal, però una cosa que fa la comunitat sense emplear setes. I ara mateix aquest soc vigent. Vale? De Send Arcoiris de Super Nintendo, modalitat 150cc oficial, ara mateix soc tercer del món. Vale? Ho vaig ser per darrera vegada per agost de l'estiu passat, el primer del món. Me va durar, crec que me va durar una setmana, i potser hi vaig dedicar un mes. Un mes de tots els dies jugar-hi 5-6 hores. I pensa que estàs combatint en bal·lots, que no els vull fer de menys, però en bal·lots de 12-13 anys, que no tenen cap tipus de responsabilitat, que no fan feina, que no tenen família, que el temps té lliure el poden dedicar absolutament en això, i no pots competir contra... Bé, sí que pot competir perquè jo cada any li torno a rellevar rècord. De fet, en juliol ja li he promès que ho tornaré a intentar. Tornaré a intentar. Però no compensa perquè és molt, molt difícil. És molt difícil perquè penseu la quantitat de jugadors que hi ha mundialment, japonesos, estadounidenses, espanyols mateixos, que n'hi ha boníssims, que estan tot el dia intentant-ho. Tot el dia. No, ara mateix estan intentant millorar-ho, amb la qual és molt complicat mantenir-se allà dalt. Molt complicat. I ara, vigent, ets campió del món només d'una modalitat. Només d'una, sí. Ara mateix. Ara mateix sí. En juliol ja serà de dues, suposo. Espero que sí. Molt bé, m'encanta. Vale. Ara hem xerrat de que han arribat, que tens la família, molt bé. I clar, a lo millor el joc ja no és el mateix, però la inversió en la família i pintura tampoc no és el mateix. Tu, en jocs, en videoconsoles, en tot aquest món, supos que antes de tenir la família podies fer una bona inversió. Més o menys... Bé, primer de tot, quines consoles tens, quant de jocs i més o menys X que podries dur invertit en tot això? La veritat que fa un poc empaguei, vale? Aquesta pregunta, però te la contestaré en sinceritat. Quantes consoles puc tenir? Pues pràcticament totes les videoconsoles de Nintendo que existeixen portàtils i de sobretaula, vale? Llevat de qualcuna friki com el Virtual Boy, coses molt antigues que realment no me... Com que jo no els he tingudes no me criden l'atenció, però sí que tot el que he tingut o he viscut l'època on existia sí que ho tenc. Totes les de Sony, Play 1, Play 2, Play 3, Play 4, Play 5, totes les de Xbox, el One, SX, 360, etc. I de Sega, sobretot, la Dreamcast, que per jo és una consola que per jo crec que va ser la que me va marcar, perquè va ser un antes i un després, ¿vale? Dins el món, dins la tecnologia, no? Passar de 64 bits a 128 bits, jo crec que va ser el bot més gran i que de llavors no hi ha hagut bot igual. De fet, els bots ja no existeixen pràcticament i jo vaig flipar en aquella època, no? Videojocs. Tenc pràcticament tota la col·lecció de jocs de Sega Dreamcast original, que no la puc calcular ara, després faré un càlcul global, vale? D'euros, però una col·lecció important. Pues, jocs de Super Nintendo, de 64, de NES, de Switch, sobretot de Nintendo en puc tenir molts, posa 50 per videoconsola, més o manco, una mitja. D'altres videoconsoles, a més, sobretot en lo digital, se perd, vale? En la Xbox tinc molta cosa digital i de més, no te sabria dir. I sobretot on he invertit molt és en figures, vale? Figures de resina. Vale?
Les figures de resina, perquè us faci una idea, poden costar entre 100 i 2.000 euros. Vale? Més tirant cap als 2.000 que per 100. Llavors en tenc moltes, sobretot de Nintendo. Sobretot el 80-90% de figures que tenc són de Nintendo. M'atreviria a dir que tenc el museu de figures més gros de Nintendo d'Espanya. M'atreviria a dir-ho. Fuà. Perquè veureu a YouTube que hi ha vídeos de gent que col·lecciona videojocs, sobretot, on hi ha habitacions molt grans plenes de CDs i de caixes de videojocs que quasi ni se veuen perquè només veus allà com si fos una llibreria, vale? I jo trob que és més guapo, en vez de tenir això, tenir un espai obert on tu veus figures d'entre 30 o 50 centímetres de gran on te representin pues, en Mario, en Mega Man, en Kirby, en Donkey Kong, en Pikachu, tots, total, en gros, vale? Llavors que jo conegui, no he vist ningú que tingui en Espanya una col·lecció com la meva, i no sé si del món, no ho sé, de Nintendo, però sí que jo al meu pis, tinc un pis a plaça Patins a Palma, a on hi tenc això, i entenc pues, dotzenes i dotzenes i dotzenes i dotzenes, vale? Que me puc haver gastat aquí? Pues m'atreviria a dir a més de 100.000 euros segur. En sotens, Pensau, Sí, claro. pensau que quan jo vaig començar a fer feina, no estic casat i tal i de més, a lo millor me podria gastar, pues, cada mes i podria invertir entre 500 i 1.000 euros en una figureta. I tu vas fent com una formigueta. Tu vas fent cada mes. Claro, si cada any te gastes 10.000 euros de mitja, més o manco, claro, posa des de 8 i ara en tens 37, suma. I vaig començar, claro, segons el sou, pues, tu inverteixes més o menys. A mesura que vas creixent i tens més poder adquisitiu, pues inverteixes més. I si en el principi eren 1.000, potser pues eren 2.000. I així, fins que és vera que quan me vaig casar vaig tenir la nina i de més, vaig aturar el carro per dues raons. Una, per la falta d'espai, perquè tinc problemes serios d'espai que ja no m'acaben, que una cosa és exposar i l'altra és saturar. I no m'agrada que tot estigui pelotonat i que no se pugui després veure què és què. Con la qual vull mantenir un espai més o manco diàfono i que hi hagi espai entre les figures i de més. I l'altra, perquè que és conseqüent, i el primer és el primer. Quan dins els estudis, primer és que se pugui alimentar la meva filla, que no li comprar panyals, comprar figures. Con la qual per això va creixent, però sí que és vera que des del principi ara, pues, cents de 1.000 euros segur. I me podries, així, antes de publicar aquest podcast, enviar una de les teves figures una foto? Sí. I així el mateix tenc que xerrar i la podré publicar. Si la gent veurà una de les figures d'aquestes que estem xerrant. No, el que podem fer, puc fer una foto sí, paisada, i així, que se vegi més o manco un espai de coses. Vale, d'acord, ho farem, me l'enviaràs. Perquè se facin una idea. I així la gent podrà veure aquestes figures. Sí. Així, perquè se facin una idea de lo que és, i així també veuran. Perfecte. Quina d'aquestes figures és la més important per tu que diguis, mira, aquesta la vendria, aquesta, però aquesta no la vendria per res del món? Pues ara mateix, no t'ho sé dir, però no t'ho sé dir. El que te sé dir és que només n'hi ha dues que no m'importaria vendre, ¿vale? Que són una d'en Sonic que va amb un skate, que és se diu Sonic Generations, i hi ha dos Sonics i van com amb un skate que és petiteta, és una cosa així. Aquesta no m'importaria. I després hi ha una de Zelda, que és una Midna, en la forma humana, que tampoc me crida l'atenció, perquè jo som molt fan de Zelda, però una Midna en forma humana no la record molt, de l'època que jugava, va sortir la Cube i de més, i no, per jo no té una representació important per jo, aquestes dues. Llevat de l'altre, depèn de la saga, vale? En el final, per exemple, de Metroid hi ha una de Samus Aran que surt amb el traje taronja molt gran, d'uns 53 centímetres, que m'agrada molt. La del Link amb el cavall en l'espara alçada és la típica, de fer mon pare és pintor i li vaig fer pintar un quadre, ell és paisatgista i el vaig obligar pintant el quadre del cavall, el va odiar el quadre del cavall fins que me'l va fer, però és una obra d'art i el tenc.
I de Mario, pues, tenc la típica de Super Mario World, en Mario damunt en Yoshi, que és clàssica i jo crec que seria la millor. Si hagués d'elegir una, jo crec que i no és la més cara, és la que més representa la meva vida. I aquesta figura, que és la que més t'agrada, Sí. que se'n pot anar damunt uns 2.000 euros, una figura... No. No, Aquesta no. concretament depèn. Si la compres de sortida, ¿vale? Uh-huh. Hi ha una pàgina que se dedica a això, que se diu First for Figures. Primero para figuras, ¿no? El dinero. El First for Figures. Aquesta quan va sortir, potser m'ha de costar entre envio i de més, perquè això ve de fora, potser 650 euros, por ahí. Mira. No és molt car. Ara bé, això el que passa que són figures limitades, que potser en surten 2.000 en el món, i quan no estiguis en la llista d'espera des del principi i ho facis bé, després se rebenta, potser aquesta figura ara te pot costar 3.000 fàcil. I xerrant de totes aquestes figures, tu quin personatge de Nintendo és que dius que és el meu? O tot és igual? Complicat. Jo, des de la Nintendo 64 i a la Super Nintendo, jo duia en Yoshi sempre. ¿Vale? En el Mario Kart. I curiosament, ara en el Mario Kart 8 Deluxe, el personatge que se diu Meta, el Meta és el més òptim, no? El de combinació, és en Yoshi, justament, ¿vale? Però jo normalment no m'acull, com que sóc contrarrellotgista, jo no m'acull un personatge perquè m'agradi més, sinó jo agafo el personatge que convé més dins d'aquella pista. Si és més ràpid és en Peach, agafaré en Peach, ¿vale? O si és més ràpid és en Mario, és en Mario. Curiosament, Nintendo sempre penalitza en Mario, no sé per què, i en Mario realment, de rècords del món actualment hi ha en Mario Tanuki, i perquè és un homòlogo d'en Yoshi i de més, a una pista, a Cataratas, i poco más. Normalment en Mario no el fa molt bo. No el fa molt bo. Però no tenc... Si he de dir un, en Yoshi, és que m'he coït. Molt bé. Bueno, evidentment, la teva pista, ja ho has dit antes, sent d'arcoiris. Això és la teva pista. Penseu que hi ha moltes sent d'arcoiris, Sí. de 64, de Wii U, de Switch... La meva és la de Super Nintendo, sí. Vale. Quantes vegades pots haver jugat des del començament a la sent d'arcoiris? Incalculable, no? En un dia, en una setmana, en un any... No, fins ara, fins a dia d'avui, incalculable. Incalculable. Podríem dir que més de 5.000 vegades. Vaja, moltíssimes més vegades i milions de vegades. Uau. Milions de vegades. Ara jo he vist un parell de vídeos teus. I clar, a la contrarrellotge, si per exemple tu parteixes de la meta i a la primera curva no l'agafes exactament així com toca, paus i reinici. Quantes vegades pots reiniciar, avui si jugues 8 hores, quantes vegades pots reiniciar una partida? Pues, perquè vos fos una idea, nosaltres li deim, els contrarellogistes li deim sessió, ¿vale? Quan jugam, vamos a hacer una sessió de contrarrellotge. ¿Vale? Des de que començ i acaba una sessió ja pot durar 1 hora, pot durar 3 hores, pot durar 8 hores, les hores que siguin. Normalment sols tenir entre una i 3 ocasions arribant a la tercera volta, penseu que són 3 voltes, de millorar el meu temps, ¿vale? Con lo qual, si en 8 hores he arribat 3 vegades, imagineu-vos les vegades que he reiniciat. Si la pista són 1 minut 25 segons, pues una mitja de cada mig minut reiniciar o menys, a cada 20 segons puc reiniciar i tornar a començar, a lo millor començ, la sortida no me surt bé i ja reinici, a lo millor no ha passat ni un segon i ja reinici. Con lo qual, moltíssimes vegades. Si són 1 hora, pues 120 vegades. Fàcil. 120 vegades mínim, per exemple, en cada hora. És molt, eh? És molt. És moltíssim. És molt. És el que té la perfecció. I ara, a la sent d'arcoiris, per exemple, això de la teva pista. Sí. Una persona normal, a nivell usuari, quin intentar de fer-lo? Más o menos. Pues 2 minuts i algo. Podria 2 minuts 20, per exemple. 2 minuts 20. Sí. I el teu rècord del món? 1.25. 1.25. 1.25, 700. Un minut. Això és... Sí, sobretot en aquesta pista el que té de més, el que se diuen space locks, que són zones que bloquegen el poder avançar més ràpid, perquè depens, cau una pedra en un moment determinat, si vas més ràpid de lo que és en el rècord te menges la pedra, con lo qual hi ha puestos que
no pots anar més ràpid on que vulguis perquè has d'esperar que la pedra caigui o que la onda expansiva de la pedra que fa que puguis fer un turbo el puguis agafar i de més fa que jo, si vaig molt ràpid en el principi, agafi més turbos i de més i tu que juguis normal, aunque ho facis bé, si no arribes a certa zona igual de ràpid que jo, ja te perdis com a 3 o 4 turbos i ja perdis segons i segons i segons i segons i segons. Per això la diferència. I d'entrenament, com s'entrena? Tu ara, per exemple, se sent d'arcoiris? I per què la vas triar, se sent d'arcoiris? Ara no m'esperava aquestes preguntes. Entrenament, realment, per jo entrenament és mirar el meu propi rècord o mirar un rècord del món, mirar-lo, potser me'l puc mirar 5-6 vegades seguides, soc capaç de gravar-lo i posar-me la càmera lenta. Avui YouTube té una cosa molt guai que és reproducir a 0,5x, un dels meus secrets. Com que tinc menys temps ja per fer tot això, sí que potser alguns vídeos els mira a càmera lenta i veient el cap del personatge, si fa així o fa així, sé exactament el que està fent amb el dit i puc aprendre el que deia jo, que és important entendre, vale? Per això mira a càmera lenta. Miraró i després prova i error. Jugar contra un fantasma que no siguis millor del món, jugar contra tu mateix primer, en el que has vist del campió del món, jugar contra tu mateix, anar aplicant coses que fas campió del món, anar-te superant a poc, i això és calentament. Practicar. I quan ja veus que estàs calent, que arribes a la segona volta, igual o millor que el teu temps, que en aquest cas és campió del món, pues ahí ja a muerte i seguir. En un món totalment espectacular, és totalment espectacular. Bé, per les persones que juguen, ara, per tots els que me'l veuen, que juguen a Mario Kart, quin truc mos podries donar perquè estiguem un poc millor? A veure, el Mario Kart de la Switch, que és el Mario Kart 8 Deluxe, perquè no és el mateix de la Wii vos podria ensenyar trucos, de la Wii U altres trucos, i és que se juga ara de la Nintendo Switch, no? Trucos. Hi ha una cosa que els jugadors que no són professionals no coneixen, que és el soft drift. I el soft drift és una tècnica per a una curva, com tu saps perquè tu sí que jugues i els que juguin a Mario Kart sabran, com més temps mantens un derrape, va canviant de color. Blau, vermell i lila. Més turbo. Vale? Si tu aconsegueixes un lila, el turbo dura més temps, amb la qual vas més ràpid. Vale? El soft drift és una tècnica mitjançant pots acurtar els temps per treure aquest turbo lila o turbo vermell. Vale? I se basa en quan tu gires cap a un costat, per exemple, jo vull girar cap a la dreta, Mario Kart Stadium, primera curva, vale? Jo vull fer aquella curva cap a la dreta i vull treure un taronja, vale? El truc és, quan tu botes i caus, mantens serre, mantens esquerra per obrir-te i després has de fer dreta per tancar-te, no és el mateix tancar-te fent una dreta total, vale? De 90 graus, que fer-ho amb un angle de 45, vale? O de menys 25. L'important és fer angles que siguin un poquet superiors a la creu horitzontal. Un angle un poquet superior o un poquet inferior. Si ho feis així, se carrega el turbo de manera òptima molt més ràpid. Vale? Con la qual podeu treure el turbo molt més ràpid. És un dels trucos, bueno, puc ensenyar molts, però aquesta tècnica és una tècnica que si veig rècord del món dius, ostres, a mi no me surt tan ràpid aquest turbo. I el truco és els graus d'inclinació del joystick. Hòstia, és que aquests graus d'inclinació del joystick poden fer que siguis campió del món o no. Sí. Això és una flipada mental. Sí. Inclús hi ha el que se diu el salto neutro, que és quan tu vas a la primera curva de Mario Kart Stadium, tu vas a girar, a botar per començar a derrapar, no és el mateix botar mentre es mantens a la dreta que mollar i botar neutre. Vale? És molt important també fer sempre vot neutre, o quasi sempre és millor, és més eficient fer un vot neutre per caure i començar a soft drift per treure el turbo més ràpid que un vot en diagonal. I tu això com ho vas conèixer? Així mirant i fent? Això, justament això, m'ho van tenir que dir.
perquè jo era campió del món sent d'arcoiris i no coneixia aquesta tècnica. I quant de trucos hi pot haver? O de trucos o de coses d'aquestes més tècniques de mando? Moltíssimes. Moltíssims. Hi ha una tècnica, per exemple, que se diu Motion Glider, que se basa en quan vas en parapente, que estàs a l'aire, vale? Si tu gires cap a un costat, pues el car gira d'una manera, no? Un màxim que ja no pot girar més. Si tu pauses i actives el que és el motion, que és el que me deies tu que se te feia movir vale? Com actives el motion i gires cap a l'esquerra, a la vegada que gires, el volant així, inclines físicament, el car surt disparar cap a l'esquerra, vale? Con la qual jo tinc la sort que a la meva pista no hi ha glider, con la qual no ho he d'emplear, però a moltes pistes, o Cercastel, bé, hi ha moltíssimes, vale? Que quan tu estàs a l'aire, Donkey Kong, etc., pauses, poses el motion glider, gires així i surt disparat. I és una tècnica que si no te la diuen, jo estava anys que allò no ho entenia. Fins fa menys d'un any, a més, no ho acabava d'entendre, perquè no és el mateix inclinar amb el mando, diguéssim, així, i girar així, que tenir-lo així i girar així, o girar així, o girar així. I a més has de girar, mentre gires cap aquí, amb el joystick cap a la mateixa direcció. I és a mi m'ha estat molt complicat conèixer aquesta tècnica. I tècniques així n'hi ha moltíssimes. Però això és important entendre i no perdre temps. És millor, si estàs a la comunitat, demanar. Jo demano molt, demano molt perquè hi ha coses que no els miri i no els entenc. I això Nintendo ja ho fa a propòsit? Totes aquestes coses? Ja se sap? O això simplement són fallos que després tu vas... Són fallos. Igual que a la Wii U hi havia Fire Hopping, que en el Mario Kart 8, que és l'anterior a aquesta en el final és una versió més actualitzada de l'anterior, el Mario Kart 8, tenia un fallo que era que quan estàs a l'aire vas més ràpid que quan estàs en terra. Quan van descobrir que si tu vas botant de costat a costat tot ràpid, com que vas botant, vas més ràpid. Con la qual, si tires una seta a una recta i vas botant de costat a costat, vas més ràpid que si fas un atajo amb una seta i vas atajando. Lo qual va rompre els esquemes. Nintendo no s'esperava mai en això. Són fallos que aprofita l'usuari, en aquest cas el Motion Glider és un fallo igual, que no està limitat, se suma del vector amb el moviment i pot fer coses que en teoria no se podien fer. Això ja està molt mil·limetrat, és que s'ha car de cercar. En sos anys, el que passa que aquest joc ja du molt d'anys en el mercat, no sé exactament quan, però jo m'atreviria a dir més de 10. Con la qual, quan passen tant d'anys, igual que en vez de Wii, passen tant d'anys que se troben glitch, se troben bugs, se troben forats que permeten a l'usuari fer pistes en menys de 10 segons, coses d'aquestes que en so temps sempre acaben sortint. I ara xerrant d'aquest tant d'any que me diu de Mario Kart, tu, bueno, ara sé que deu fer cosa d'un any, han afegit pistes noves, sí, 48. A lo millor fa... 48 pistes, el doble. Vale, i el futur del Mario Kart, què veus? Veus més pistes? Veus un canvi radical? Com, per exemple, podria ser de passar del Mario 64 en el de la Cube o en el de la Switch, per exemple, que hi ha un bon bot. Aquest futur Mario Kart... Jo crec que aquest Mario Kart és la culmina del Mario Kart. Igual que amb el Smash Bros. Ultimate de la Switch, que té la combinació de totes les pistes antigues, tots els personatges, tal. Té una combinació de personatges brutal, té pràcticament totes les pistes que han existit i existien dins la Switch, no? En falten per sortir, hi ha moltes pistes que no estan en aquest joc, amb la qual encara té recorrido, no? Jo considero que se li podria donar una volta, vale? Hi ha modalitats, hi ha coses que s'han perdut, com he dit, sobretot en el món competitiu, el Mario Kart no té l'estructura per muntar lligues oficials, no? De Nintendo. Ara mateix l'únic que pot fer són sales on tu dones un codi a un amic i se poden ficar 12 i a jugar, però no té un modo torneo que va descalificant, etc. Que se puguin fer torneos ben fets online, no ho té. No té les classificacions, com he dit abans, europees i nacionals, vale?
igual de comunitat autònoma, a mi me fa il·lusió que posi campió de Baleares també, Hombre, clar, no? clar. Potser un no pot aspirar a primer d'Espanya, però a primer de Balears sí, no? Con la qual falta incorporar cosetes i després hi ha coses, com per exemple en el The Cube, que duis dos personatges, no sé si te'n recordaràs, tu tenies dos personatges i dos ítems. Ara Mario Kart ten dos ítems, també, vale? Pot agafar-ne dos. Tu duis dos personatges, també, un davant i un darrere, vale? I depenent del personatge que tenies davant, tu apretaves un botó, giraves, i també te girava l'ítem, i podries emplear un o l'altre. Ara no, ara has de gastar el primer i després el segon. Pues hi ha coses de Mario Kart antics que jo recuperaria. A nivell competitiu jo crec que poder escollir entre els dos ítems que tens dona més joc que tenir que gastar el primer i de més. Després tot el tema de lag, crec que li falten servidors dedicats a Mario Kart. Ara mateix hi ha un munter de lag que pareix que li fareixen l'has ferit, coses injustes i de més. I això, i un modo competitiu. Després, a nivell gràfic, sí que és vera que Nintendo sempre va un poquet una passa enrere, tecnològicament. Li falta encara pegar-vos en els 4K, ja sabeu que entre enguany i l'any que ve sortirà la Nintendo Switch 2, no me veurem si d'una vegada mos posen els 4K i una potència suficient per tenir un gràfic ja potent, no? Jo les dientes de Sierra aquestes que veig a Nintendo... A Sandar Coiris, per exemple, jo començ i miro la curva, jo sempre començ mirant una curva, no? La primera, i dic, ara m'hauré... I veig els píxels un poquet de serra i això me fot a mi, perquè no sé exactament a on deixa de ser píxel o no, si la roda pot anar un poc més o un poc menys. Li falta pues, un poquet de gràfics i després ja està, l'essència del Mario Kart és la que ha de ser. O sigui, no canviaria molt d'aquest... Jo aquest joc m'agrada, així com és. Milloraria un poquet aquest i ja està. Vale. I després ara hem xerrat de la Nintendo Switch nova que ha de sortir. Després d'aquesta Switch nova que ha de sortir, què esperes més de Nintendo? Vull dir, què podria sortir més? Te refereixes a jocs, a perifèrics... No, a videoconsoles. Pues jo crec que Nintendo ha de treure un casco de realitat virtual. Penso jo, o sigui, no pot ser que per provar Mario Kart virtual te n'hagis d'anar a Japó. Jo, pues, m'agradaria tenir una videoconsola que tingués realitat virtual i poder jugar amb els cascos i jo en sa mà agafar el caparazón i tirar-li al meu adversari. Troc que seria un puntazo. Li falta això, jo crec, a Nintendo de videoconsola. Vale. Ara te faré la pregunta de Porreres Televisió, de Joan Mates, productor d'aquest programa. La pregunta de Porreres Televisió. Tu quan te poses a entrenar? Tens cap cosa que hagi d'estar allà? Un ritual? Una cosa indispensable que ha d'estar allà? Una tele, per dir, no pots entrenar amb una tele de 20 pulgades, sinó ha de ser, per exemple, de 30? No ho sé. Algo que hagi d'estar allà perquè si no, dius, no hi juc. Sí, no som una persona maniàtica. Vull dir, el que és escritori me dona igual mentre no tapi la meva visió, ¿vale? Però sí que és vera, no és que sigui una mania, sinó que depenent de la tele me pot anar millor o pitjor. Al final hi ha un concepte que se diu simple lag, no? Que és el temps que passa entre que tu dones una acció, apretes un botó o gires el joystick en una direcció i a la pantalla se veu reflexat, ¿vale? Normalment ha de ser menys d'un milisegon. A lo millor la gent no professional no se'n dona compte si són 3 milisegons. Jo si és més d'un milisegon el not. No me va bé. Con la qual sí que és vera que per qualque motiu, jo quan estic a Sant Jordi amb un monitor concret que tinc allà, puc tenir moltes més possibilitats de fer un record del món que si estic amb un monitor que tinc que parlar amb una tele més gran o de més. O sigui, la tele sí que és vera que ha de ser una tele que tingui molt baixa latència. I abans era de tenir teles grans, ¿vale? Aquella que tenia de 80 pulgades, per exemple, he fet rècords del món en teles de 80 pulgades que la gent diu, com? O sigui, que has de girar el cap, ¿vale? Perquè no... Ho he fet, però ara en so temps, cada pic, jo trobo que ara el tamany ideal són 27, com a molt, una tele de 27, que tingui baix input lag, i sobretot que no hi hagi gent alrededor, que no me molestin i jo me pugui centrar en allò, que no hi hagi renou, baixa latència i una cosa petiteta. Ara mateix així. Molt bé. I, per exemple, t'ha passat mai cap anècdota en plan
fa 8 hores que jugues. Sí. Estàs ja supercalent. Sí. I se'n vas a corrent. Sí, m'ha passat. O s'acaba la bateria del mando, o la nina te puja per damunt... Sí que m'ha passat. Pues mal fet, perquè me poso histèric, m'enfat i de més, i després dius no val la pena. Però sí que en aquell moment, quan tu dus... És que ara dic 8 hores, ja no faig aquestes coses perquè no tinc el temps, però jo quan estic 8 hores concentrat i estic, com diuen, calent, que dius, una d'aquestes faré rècord, i se me'n va el llum, o me criden per telèfon, i damunt és de Vodafone, o que damunt, saps? No me crida ningú més, que el meu pare és de Vodafone, perquè ja ningú crida per telèfon. Saps que és una putada. I de... que te cridin, o per això, no esperaves que venguessin abans, i arriben just en el moment, tal, i de... Pues, el que me demanes que m'ho estàs cobrant a huevo. Pues me'n fa molt, i abans cridava i m'exaltava, per això jo tenia un públic que els agradava molt, perquè som molt cèntric i cridava molt i tal. Ara no, ara pues, se m'acaba la bateria, pues, buf un parell de vegades, se m'accelera molt, no? Perd un parell de calories i de més, i després quan torna la llum, pues ja hi tornem. Molt bé, m'ha agradat molt. Man, jo ara te faré una pregunta que és la pregunta, que no la saps. No No sé. aquesta no la saps. No, és que no en sé cap, perquè... No, bé, però aquesta sí que no te l'esperes de cap manera. Vale. Perquè una pregunta molt delicada, i jo te la faré. Si aquí tenim un botó vermell, vinga, aquest avatar, serà un botó vermell. I tenim una habitació tancada amb un vidre. I tenim el Mario Kart. Aquí. I tenim un kart del Mario Kart en la teva fia a damunt del Mario Kart. Vale? El tenim. Li vaig comprar un, no? Que sapigueu. I després, tu te diguessin, escolta, Paco, tu has de fer totes les pistes del Mario Kart en la teva fia damunt, que si caus, se'n vas kart i se'n vas a teva fia. Però, si elegeixes la teva fia, se salva. I si elegeixes el Mario Kart, explota el que és tot el Mario Kart, no pots jugar pels mai, i si no, te la jugues en el kart i la teva nina. Val? És a dir, o tu te jugues aquest joc en el kart i la teva nina i el teu mando i les teves mans, Per poder-hi jugar més, no? per poder-hi jugar més, o explota el Mario Kart. Te fiaries de tu mateix? No. Depèn de la modalitat. Primer, està clar que escolliria la meva fia, vamos. O sigui, me dona igual que es pot dir. En el final, el Mario Kart m'agrada molt, però hi ha prioritats en la vida, no? Claro. Per la qual, això que diuen que donaria la vida per un fill, és vera, i jo donaria la vida per meu fill, i més deixaria el Mario Kart per el meu fill. Això és obvi. Depenent de lo que me diguessis, perquè, clar, no has matitzat. Si jo he de jugar la meva filla amb el car damunt, contrarrellotge, i no he de fer primer del món, i vull anar tranquil, i simplement no he de caure, clar que me fio de mi mateix. Has de fer, mira, d'una carrera, no contrarrellotge, una carrera convencional. En CFPU o en gent de No. En gent de En veres. la gent de veres que jugues al Mundial, Sí. al Mundial, la pista que tu vulguis, Sí? i has de fer un dels 3 primers. La pista que tu vulguis, la podràs Amb elegir. objectes o sense objectes? Amb objectes. No li passarà res si la feren res. Simplement, si caus, Ho perd tot. perds la fi No, i no es me la car. juc. No te la jugues. No me la juc. Molt bé, molt bona pregunta. No me la juc. Molt bé, molt bé. I molt bé. m'ha generat ansietat i adrenalina. Que sí, és que això és el que hem de fer. Perquè jo som una persona que, bueno, tinc l'espíritu guanyador, m'agrada guanyar tot i m'agrada jugar-me-la i de més. Però és que en la meva filla no me la puc jugar. Me sap greu, però no. Clar, és que t'hem de parar un poc entre les cordes. Sí, no són tan bo com per... I seríem... I és raro no quedar entre els 3 primers, a Sant d'Arcois. Però, aún així, no me la juc. No te la Perquè pot jugaries. passar qualsevol cosa. He perdut moltes vegades en aquella pista. No. Massa vegades. I t'enfades quan perds, d'així en plan, he quedat el quart. O... Depèn. En sos anys cada pinc menys. Vale? Hi ha una època a la vida on jugava quasi tots els dies i dedicava molt de temps. Quan tu dediques molt de temps a una cosa i entrenes molt i te foten, perquè al final en el Mario Kart són coses injustes, entre comilles, no? Que te tira una blava, tal,
pues ho trobes injust que una persona que ha dedicat menys temps o que té menys habilitats quedi per davant de tu, amb la qual ja m'enfadava molt. En so temps, crec que he madurat, els homes maduran bastant més tard que les dones, és vera, però en so temps he madurat, vale? I m'enfat menys, i sobretot m'enfat menys perquè també juc menys amb equip. Amb el meu equip a la Lliga Mundial i tal, jo estic de reserva, vale? I tenc que avisar que només m'avisin quan és imprescindible, que no hi ha altra persona que pugui jugar al món en el meu puesto, jo allà, d'on que el callo, i juc, vale? Però com que realment no visc el dia a dia i de la competició, realment no sé si m'ho estic jugant, baixar de categoria o no estic tan ficat en el món, no tinc aquesta pressió, jo juc més tranquil, i a més m'estan dient els meus companys que realment estic jugant bastant bé, tal, no crit molt, xerrant per micro i tal, no crit molt, no, de fet no crit i bastant tranquil darrerament. Perquè tu jugues en dues modalitats, una en l'equip que tens, com l'horari que tens, i després per fer campió del món jugues tot sol. Sí. No és vera? Sí. Aquestes dues... Soc millor individualment, jo. En contrallotge som millor que amb equip. A lo millor a l'època de la Wii sí que destacava amb equip i de més, perquè a més, segons el joc, te deixes escapar-te més o menys, i allà també podia escapar bastant. Amb equip soc pitjor, no és que sigui pitjor. Sí, soc pitjor perquè tens que tenir en compte el mapa, a on estan els teus companyeros, si tiren una blava sabeu per el mapa, si un tira un rayo t'ha d'avisar i tu t'has d'activar l'estrella, o a lo millor m'he de sacrificar i m'he de quedar als 12 i agafar una caça i tenir rayo i ajudar a que va primer, me fot molt, quedar-me me fot molt, sacrificar-me per l'equip me fot, ho faig. Home, perquè al final estàs jugant amb equip. Quan estem... És diferent. Quan jugo amb equip, normalment, com que jo tiro molt, sol anar primer, i la tercera volta comencen a tirar rayos, tal, i me comença a posar per darrere, me costa remuntar perquè no estic acostumat a jugar amb objectes, i si me toca una blava, per exemple, i un dels meus és primer, me fot, però m'aguant la blava, no la tir, me queda allà buita, no? I acaba en desastre aquest 12, i me costa més jugar amb equip, me costa més. A quina pista del Mario Kart no suportes? Que dius, oh, tio, que això no. M'ha vengut la de Donkey Kong de gel, DK Summit, crec que se diu, era de la Wii en aquella època, és de DLC, de les noves. Aquesta pista no cap de... Supos que perquè no li he dedicat el temps que hauria d'haver dedicat. És l'única pista que no tinc un bon temps, que no estic entre 10 primers d'Espanya fàcilment. A lo millor una altra tampoc hi estic, però perquè no hi he jugat suficient, però aquesta és que no... Hi ha un doble atajo que no se m'acaba de donar bé, no li he agafat el truco. L'he d'agafar, l'he de mirar a càmera lenta, l'he d'analitzar i me fa molta peresa, perquè ja en Wii ja no m'agradava. Ja en Wii aquell atajo ja no m'anava bé. I aquí me torna a passar el mateix i no m'agrada, aquesta. I si tu tens cap soni de crear el teu joc, quin joc crearies? Com el crearies? Pues n'he parlat amb un companyero meu, no descart acabar fent feina per empreses de videojocs, vale? Així com he creat contingut de Mario Kart, també he fet vídeos de Dragon Ball, m'agrada ficar efectes 3D, efectes de so, sobretot se me dona bé l'edició de so. Un joc de terror. Sé que no té res que veure, però té molta imaginació. Ara això que està tan de moda de la monja que fa por, jo d'haver 5 o 6 anys vaig escriure un llibre que se deia La monja muerta, justament, que era una monja, realment era el diable, no? Era un ser maligne que se disfressava de monja i anava a la rua dels nins, a les rambles, i se feia passar per monja bona, donant caramelos i tal, i després què t'anava a dir? Els raptava, s'alimentava de les seves ànimes i de més. Con lo qual tinc aquell punt satíric i m'agrada molt el terror, m'agrada molt el videojoc de terror, Dead Space, i també m'agraden els jocs de terror, m'agraden molt les pel·lícules de terror, o m'agradaven quan, des que tinc en la meva dona, no em miram, perquè a veure que ella sempre em diu, per patir ja tenim el dia a dia, no? No mirar una cosa que mos distregui, mirant sèries de riure i de més. Però a veure que jo sempre he tingut aquell instint sàdic de crear coses sàdiques i de més, i ja de petit creava això, i n'he xerrat amb el meu amic que fa feina per creació de videojocs. Ella feia la part visual, 3D, en briza i de més, jo feia so,
i no descartam en un futur col·laborar i crear qualque videojoc. I m'agradaria començar per un de por. M'agradaria. Molt bé, ja m'agrada. Ja m'agrada molt, això. Mm. I, bueno, Paco, ets un espectacular, m'ha encantat tenir-te aquí. I la veritat, de la manera així com han viscut les coses, que justament dos dels meus amics pues, han coincidit amb tu i Sí. així per separat, és una passada. Sí que, de veres, que tot aquest temps que has estat aquí és temps que han llevat en el Mario Kart. Això sí que ho he de dir, perquè haguessis pogut potser estar jugant en el Mario Kart. Reconec que estic, a més, en una fase de descans. Vale. Des de dijous passat, de la setmana passada, Uh-huh. per salut mental, he tornat a refer totes les pistes, les 48 pistes de base, les antigues, vale? Les he tornades a fer, perquè van treure un parxe en l'estiu que va millorar un punt la velocitat i l'acceleració d'un personatge en concret, i els meus temps s'havien quedat tots soletos. Per la qual els he baixat tots més o menys un segon de mitja, i ara estic fent un descans, con la qual me ve molt bé de més venir aquí però no estar pensant i de més, per després a partir de la setmana que ve faré el DLC, que són les 48 que ja els tenc fetes, però els vull refer amb aquesta millora. Molt bé. Jo sí que vull recordar una cosa, que és que si qualcú te vol seguir, vol veure els teus vídeos, així com jugues, tot això, Paco Gaita Sureda, en YouTube, sí. podeu veure, ja ho he vist, bé. No tingueu en compte, però, quan cridava i m'enfadava, que li agrada molt a la gent. De fet, la gent crea memes i diuen que són la leyenda viva per això, no? Per la passió que li posava, no? Quan jo competia, no contra jo, quan jo competia i me passava qualcú, els meus crits i l'eufòria que tenia, pues, a l'espectador li agradava molt. No tingueu en compte segons quines paraules, perquè era més jove i... Ara ja hem madurat un poc. Ara hem madurat més. Si veus els darrers de tot, sobretot veureu contrarrellotges, i si veus qualque guard, veureu que estic més calmat. Aún així, deman perdó si hi ha qualque paraula fora de lloc. No, passa gent de pena. Bueno, sí que la veritat, t'agraïm moltíssim que hagi vengut, és superinteressant. I sobretot, molt important tenir un campió del món segut en aquesta taula, que és una passada, ja el veus, és una passada. I bueno, sí que te demanaré ara que me puguis firmar aquest pòster, que no és del Mario Kart, però és d'un tio així bastant guapet. Sí, ja el veig. Està per aquí, Sí. I si me firmes me poses el teu nom, ara mos farem dues fotitos com totes aquelles que tenim per aquí. Allà on tu vulguis, allà on vulguis tu, del color que vulguis, així com vulguis tu. El color que vulgui no, perquè n'hi ha un. Bueno, ara gris, aquest gris i el negre, molt bé. I res, vosaltres recordeu que mos podeu veure per YouTube, per Spotify, podeu seguir-nos a l'Instagram, en el Facebook, TikTok, tot el que tenim. Moltes gràcies, de fet, per seguir-nos, per totes les reproduccions. I, bueno, nosaltres anirem per endavant. Li farem la darrera pregunta a en Paco, que és la que feim a tothom, i després ell mateix ja despedirà aquest podcast. Vale? Paco, la darrera pregunta que feim a tots aquí, a gent de poble. Com t'agradaria que te recordassin? Com una llegenda. És com m'agradaria. Com ara mateix ja m'estan tractant, sobretot els joves, per això que jo en tenc 37 i la mitjana d'edat és de 15, no havien nascut quan jo ja estava jugant. Molts me contesten per Twitter, per link, per tot, me diuen thank you legend, me diuen leyenda, no? O la leyenda viva. M'agradaria que me recordassin pues, com una llegenda, com un personatge cèntric dins el Mario Kart, que el que sempre ha volgut és superar-se a si mateix i sobretot el que ara està de moda, que són els youtubers, no? I tots tenen el seu mòbil, capturadors i més. Jo vaig ser dels primers que amb una càmera d'aquestes de cintes m'agradava gravar, fer un espectacle per l'audiència, no? Agafava una capsa de Frosties damunt i col·locava el nom del campió antic i el cremava, coses que dius, aquest no està bé del cap, saps? I sempre m'ha agradat i vull que me recordin així, no? Un personatge excèntric però divertit i sempre amb ganes de superar-se a si mateix i com una llegenda m'agradaria. Molt bé, molt bé. I una cosa que se m'ha oblidat. Si crees qualque joc, vens aquí a presentar-lo. Podem firmar, aunque sigui... No fa falta que ho escrivem, ho dono per fet. Bé, això m'agrada. Bueno, Paco, el podcast és teu, tu
ets descartes de despedir això, te dono les moltíssimes gràcies per haver estat aquí i, bueno, que no seguis a darrere. Tens la porta oberta, sempre que vulguis. Res, gràcies Això és per que teva. convidar-nos. En els que no siguin de Mallorca esteu tots convidats en aquesta meravellosa illa. Jo estic enamoradíssim de Mallorca. Molta gent de Mario Kart d'Espanya, òbviament, són de la península, però jo sempre convic que vengueu aquí, que s'està molt bé, en el Port del Cudi, és una playa meravellosa. Palma també, i a Porreres hi ha un restaurant on fa feina sa cunyada, sí, sí. i que se menja molt bé. Així que esteu tots convidats, i si qualcú té curiositat qualque dia de veure el meu museu o això, i mitjançant el podcast o això, no sé de quina manera, i voleu veure, jo estaré encantat de mostrar-vos-ho. Gràcies, Paco. Vinga, a vosaltres.